Bon dia, estem en un nou vídeo i aquest era el vídeo, un moment que em sento Ai. Aquest és el vídeo de el meu arsenal per Sant Joan 2022 i tenim tots els petards que hem anat comprant i hem anat fent vídeos encara que falten els de la traca, però clar, com que els aniré a buscar doncs la setmana que ve dies, dos, un o dos dies abans de Sant Joan perquè em pilla de camí on te vaig a la de Sant Joan i tal, doncs pues, no sé si ho podré gravar o si ho puc gravar, doncs pues, no puc gravar-ho tot, tot, tot. Per tant, ho poso tot, o sigui, sea, totes les compres, que ara diré quines pirotècnies han sigut, vale? i bueno, la traca, que m'han regalat també un lot i tal, doncs pues, ja faré un vídeo pues, ensenyant les compres de la traca vale? I, i ja està. Vale? Començarem per les primeres, la primera compra i anirem fent, vale? per tant començarem per... A Bueno, primer començarem pels petards que em van sobrar de l'any passat, vale? que són aquests, vale? a partir de les, les traques encara són de l'estrella. Vinga, tindríem per aquí, vinga, tindríem un silva, ja et dic, o sea, moltes, molts estan les cases sense, o sea, li falten jo he eh? dintre perquè ja, li vaig, ja els vaig gastar. Una casa de silva que no em vaig tirar gaire, la veritat, vale? un petardo bastant bo, la veritat. Trueno Splash. Pet i una mica de cràquer. Abejitas Pugen. Fan un efecte volant cap a dalt, cap a... amb llums i no sé què. I peten o fan cràquer o no sé què. Allà, en un moment. Després tindríem el, aquí, el supertubo rosa, vale? que aquest sí que estava sencer, vull dir, n'hi ha tres, i gira i fa cràquer al final. Vale? després una traca d'americanos, vale, que em va sobrar de l'entassat, i una traca pàjaro, que és el mateix que les traques nipones. Vale, ara anirem amb la compra d'estarella. Vale? Eh, quatre traques de 40 nipones, vale? traques de, de 20 petardos, vale? després ninjas, 20 unidades, una caixa, una caixa de plata o plomo, tres paquets de huevos de dragón que fan cracker, vale? Uh, Vulcanof, que també fan cracker, vale? Silva i Trueno, vale? Una caixa també. I res, com els Silva Booms. Eh, xiulen i peten, i fan llum, vale? Un moment que se m'està movent, Està a sobre el llit i se m'està movent el mat, Allà, dos caixetes de Pantera Negra. És una mica més grossa que un xino, però més, més petita que un fallero. Dos caixes de 20 zombis, vale? Bon petard, ho he provat i peta peta bastant, vale? Eh, vale. Després una caixa de 8 unitats de boom, vale? Si us interessa els grams de nec i tot això que aporten, mireu els vídeos concrets de cada proteïna perquè si no s'has faria molt llarg aquest vídeo i no, vale? I ja ja explico en més detall com peten les coses i tot això i els grams i tot això. Eh, vale. Continuem. Dos caixetes del Megafallero, vale? que l'he vist molt recomanat per, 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 per canals de YouTube i tot això. Vale? I, vale. Bueno, continuem. Tenia, ten, tenim també una caixeta de piranyes. Vale? Bon petard, un metge barreno. Vale? I després, els més gordos que tinc aquest any vale? són els Catrueno. Una caixeta. Després de coetets, aquests són els únics coets que tinc. Vale? bueno, i efectes volants, vale? Junt amb els objectes que ja no el per ell. I, vale, dos paquets de cohetes Silva i crack, de 12 unitats, i dos paquets de cohetes Trueno, vale? I després aquí dalt també, per aquí tenim els tiradors, vale? Un fet amb una botella, un fet amb un rotllo de cuina, i un fet amb un rotllo de paper de vàter, i un fet amb rotllo de paper film, vale? Ara continuarem amb con la compra de petardos CM, vale? Una bona compra aquest any. Però que tinc per allà les coses que he recollit una mica a la taula, d'acord? ¿vale? A veure, candeles. Tindríem una candela... Un moment, eh? Una candela de 10 boles, luz i trueno. D'acord? ¿vale? Després, una, una candela super... Que amb, amb el 50% no va costar 3 euros, però que en realitat valia 6, d'acord? ¿vale? Un candelón de 30 boles, d'acord? ¿vale? I, bueno, m'agraden molt les candeles, vale? és una... m'ho passo molt bé, vale? i dues candeles de màgica shots, una la vaig comprar i l'altra me la van regalar amb el rascarrasca i tot això. Després tindríem... tot això és tot de, vale? tardos de... Tardos M. De Tardos M. Després una traca de mega traca de 250 picos d'euro, vale? Eh, és el primer que compro una traca d'aquestes que no sigui de 10, de, o sea, de 20 o de 40 petardos. Bueno, Terminators, que en realitat són valencianets, vale? una de Storm, de, de, Storm, que és de Pirotecnia el Gato, vale? Una de, un moment, una Volcán Màgico, vale? Eh, que van dos, que són els típics volcanets petits. Després, una caixa de 25 onades de, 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 de folloneros, que mm, no està plena, vale, la caixa, perquè ja n'he gastat alguns, algun dia que he sortit a tirar, vale? I, vale, una altra caixa de xinxinos, que el mateix no estan tots, però ja n'he cremat alguns, vale? però encara van queden per la nit de Sant Joan i en el lot i tal van de la traca, vale? I crec que ja està. Ara passarem a les bengales que les he comprat a un bazar, vale? Eh, perquè és tan millor de preu estaven, vale? 5 o 6 paquetets de bengales normals. Un d'aquests, que bueno, aquests van 10 unitats, aquests van 12 unitats, vale? I dos paquets de bengales neon, vale? Després ara passem a Ars, que és el que hi ha més color i tot això tenim una, bueno, quatre fonts picola que és un sortidor, vale? una de nanotrons de 14 unitats, vale? és el primer any que provo això, vale? ah, m'he deixat aquí estar allà, bueno, que tampoc crec que importi gaire, però bueno, són 10 o 12 metges, o no sé quantes hi ja haurà d'aquí, vale? i llavors tindríem aquí dues metges d'arts, vale? eh, vale? um, un moment, no em col·loco eh? després una font Big Flash, vale? Després un disco, un Látigo Cracker Magic Whip eh, Un coet de la Risa Ah, per cert, bueno, eh, he tingut un petet de caraval que es veia Els coets no els he tret perquè eren complicats de treure bueno, Són coets com, bueno, coetets petits com aquests, vale? Vale, després tindríem Iris Pack, vale? Que aquests em van costar 8 euros, espero que vagin molt bé Les fonts aquestes són fonts, vale? I van dos, aquesta que és la Iris... La la d'or, vale, que fa flash i no sé què, he llegit, i l'altra que està aquí dintre, vale? que fa més color i tal. Després, una font del Bruc, vale, que... Molt, molt, molt bona força, sona cràquer per allà dintre, vale? Eh, molt... Bueno, per lo que he estat llegint, molt bona font, vale? I, bueno, està més el primer any que la provo i ara, i ara ja us comentaré quan, quan acabi el Sant Joan. Després, quatre paquetets. Ah, no us he comentat que es, les bengales, i això és un, un, com un repte que vaig posar a TikTok, vale? que era de quan... que, cada... vale, m'estic embrutant molt amb les bombetes. Bueno, que cada, bueno, cada... Això cada like i això cada tres likes eh, compraria una caixeta d'un paquet de bengales. I llavors, eh, bueno, pues, doncs, al final, de bombetes han sigut eh, quatre, i d'aquests han sigut cinc, sis, set, 8, uns nou, perquè un ja l'he cremat de, pa de paquets. fet, està per aquí el, el, paper. El tinc aquí perquè el veieu, vale? és com... Bueno, el vaig emportar per ser. Vale? I, vale, quatre, bueno, el que anava, 4 casetes de bombetes, vale? de, de mini bombetes de colors. Bueno, el, típic, bombetes. no les he volgut obrir perquè veig que estan ben empacatadetes amb la gossa i tot. Ja l'obriré quan ho tiri. I poc més. Bueno, això seria la meva compra que he comprat d'Estalella a, a Petardos CM. O a Petardos M, perdó. I a Ars. I encara em falta per comprar la traca, vale, que compraré els lintres i això. I bueno... I molt important que li doneu like, que us subscriviu i, bueno, i moltes gràcies per veure el vídeo i ja faré vídeo de les fonts i això, i de les bengales i tot això, i ja us ho penjaré. Moltes gràcies per veure el vídeo, Un, una salutació i adeu.